Ens hem sentit molt recolzats pels nostres companys i companyes, així com pels nostres caps. Des del primer dia van estar sempre amb nosaltres preguntant-nos com estava la Mireia i si necessitàvem alguna cosa. Des del minut zero han estat sempre amb nosaltres. La veritat que creiem que és una bona iniciativa. Poder donar veu als treballadors i que escollin la seva causa pot ser que la facin més seva. Esperem batre rècord de participació. Esperem sensibilitzar i conscienciar quantes més persones millor de lo important que és recolzar a totes les persones que pateixen una malaltia minoritària i de la importància que té recolzar la investigació d'aquestes. L'encanto, le grandi speranze, travolte dall'ira di oceani in tempesta, avvolta da una prodigiosa atmosfera, Atlantide.